que va ser la zona del desallotjament del centre social de Can Vies, reocupat. Perdoni, vostè què opina d'això, Can Vies, la reocupació? No, perquè vull dormir per la nit. Vol dormir? Aquests dies no ha pogut dormir? 4 dies sense dormir. Sí. Perquè tinc justament a la darrera vostra. Què opina de la intervenció dels Mossos d'Esquadra al barri? Mira, jo no vull opinar ni si un, l'altre, perquè tots tenen raó. Un té raó i l'altre té raó. Estem a Can Vies i això s'ha reocupat aquest matí, suposo? Sí, aquest matí hem començat a reconstruir. Hem començat a reconstruir, hem intentat fer un perímetre de seguretat, assessorats per un grup d'arquitectes i arquitectes del barri i també per als bombers. Estructuralment, doncs, l'estructura està una mica bastant afectada, però hem decidit començar a desescombrar aquesta zona d'aquí. La resposta ha sigut massiva, ja ho podeu veure. Hi ha molta gent que està treballant de tot tipus de forma o manera o com sigui. I bueno, bàsicament ha sigut una demostració bastant important de força i de bueno, que el que volem és construir Can Vies, recuperar Can Vies i d'alguna manera que ens deixin en pau i continuar fent la nostra. No? Sí. L'alcalde deia que això era una zona verda. Sí. Què opines de l'urbanisme Sants? Com hi ha molt de verd per aquí? Bueno, no, hi ha molt de verd. De fet, nosaltres amb projectes molt diferents, com el de Can Batlló i tot això, estem fent molta pressió perquè el pla d'usos sigui realment una zona verda i coses d'aquestes. Aquí no hi havia pensat res, absolutament res. O sigui, el PGM que hi ha actualment no contempla cap zona verda. Llavors s'hauria d'alguna manera refer aquest PGM on nosaltres demanaríem que es quedés Can Vies. No? Aquí tenim una altra zona verda de l'Ajuntament de Barcelona, una barreja de ciment i còdols trets d'alguna riera. La seu del districte de Sants. A ver, ustedes, venid aquí. Veiem com la runa del centre social ocupat Can Vies ha sigut transportada aquí per una cadena humana i manito a manito han anat fent una espècie de barricada a l'entrada del districte de Sants amb les seves pròpies runes. Segueix la reconstrucció del centre social ocupat Can Vies. Hi ha una cadena en marxa aquí, molta penya fotent-li. Can Vies. 17 anys d'història, any 98, ocupat. Estem a la zona 0 de Can Vies, tot runes. Aquí veiem la zona de dins, com ha quedat, política de l'Ajuntament de Barcelona, en coordinació amb Joan Martí, regidor de districte, Xavier Trias, la política de l'Ajuntament de Barcelona. Veiem com tracta la gent que viu en aquesta ciutat, destruint violentament els somnis col·lectius d'aquesta casa durant tants anys engendrat. I el símbol de la resistència de Can Vies, una excavadora calcinada que va aturar la desaparició del centre social ocupat de Can Vies.